De què parlem quan parlem del pou comuns? El pou comuns és una manera d'autogestionar-se mil·lenària. Els béns comuns és doncs, un recurs compartit que les persones que són membres d'aquesta comunitat s'autogestionen, tenen una governança comunal i comparteixen el coneixement almenys internament. No? Perquè, i les persones, els membres, tenen dret a participar en la governança, en l'ús i en, també en fer aplicable aquest model. I un tema molt important és que és accessible fer-se membre. La transparència és molt important, que la gent pugui veure què està passant, la possibilitat de replicar això amb les llicències lliures. Amb les llicències lliures legalment tenim l'eina de molt fàcilment compartir i replicar el coneixement i que eines que permeten a la gent d'apoderar-se, no? de formar part del col·lectiu. Això crec que té a veure amb, no només amb les eines, també amb la governança. No? O sigui, al final són models de sostenibilitat que diem pou comuns on es comparteix el coneixement, la governança va facilitar que la gent es vulgui implicar en la producció i també en la generació d'ingressos per fer sostenible tot el model. Jo crec que és molt important que cada vegada més gent s'està donant compte de que els models de Silicon Valley, de la tecnologia en mans de grans oligopolis i grans corporacions que cotitzen en borsa, van en contra del que són els interessos socials de la gent, no? I doncs els pou comuns en aquest sentit ofereixen una alternativa, un marc teòric i pràctic de com podem gestar projectes amb un cor social al voltant d'aquest recurs compartit que podem desenvolupar en plataforma, en internet, per fer escalar el model i arribar a molt més gent. Jo crec que l'èxit depèn d'entrada de la consciència que té la gent i segon de la formació, de que anem aprenent i coneixent les eines, les maneres de treballar. Que la gent tingui confiança en que aquests models funcionen. I si mirem, per exemple, a Som Energia, que va néixer fa pocs anys, ja són 90.000 persones que tenen un contracte. Més de 50.000, si no m'equivoco, de persones sòcies, no? Que és tot un moviment. Doncs ja veiem que som capaços d'organitzar-nos, no? A partir de la consciència, el coneixement i si està en models, diguem-ne, on ens podem formar part tots i totes, no?